Tot i el perill de la pluja que hi havia anunciat i ha fet que es retrasi una mica la sortida de la processó, ha transcorregut tranquil·lament sense ni una gota d'aigua, fent una processó pels carrers més propers a l'església, concretament al carrer de Teresa Oller, carrer de l'Hospital, carrer del Montseny i el Doctor Klein. Ha fet dues parades i els assistents han pogut veure la catifa de flors que s'ha dissenyat i muntat al carrer de l'Hospital. En la solemnitat de Corpus és tradició que els infants que han fet la primera comunió enguany tornin a posar-se el vestit de comunió per seguir la processó. Els devots han seguit tot el recorregut, ajornalant-se en els altars per poder pregar juntament amb el mossèn.